Aquest matí la primera conferència serà sobre el tema de la pesta negra, altra de les troballes espectaculars de Sant Just i Pastor. Aquesta primera conferència estarà a càrrec d'Antoni Trilla, és metge, professor de la UB i expert en tema d'epidèmies. Per el Jordi Sacasas, que ens parlarà de la part musical aplicat al tema de la peste com a remei o com a profilaxis, i jo mateixa que presentaré les troballes de la pròpia basílica. La basílica de Sant Just, a la zona de la sacristia, ens va deparar una sorpresa, ningú s'ho esperava. Morts en una sagrera ja és una cosa habitual, però tants de morts era una mica sospitós. Van trobar una fossa segmentada, perquè els fonaments d'aquesta capella gòtica que parlàvem ahir, que estava mig construïda, que s'havia usat, tenia vocació i tenia culte, però que després s'enderroca, havien seccionat totalment aquests enterraments. Les dimensions de la fossa ja ho veieu, de 3 metres per 50, conservat, però eren unes dimensions documentades mínimes, no reals. La fondària era de 151,50 metres i ahir van localitzar 120 enterraments. A la pantalla es pot veure la part localitzada dels cossos en color i la resta és la restitució d'aquesta fossa tan espectacular. Documentats i excavat, podem comptar 120 individus disposats en 14 capes, és a dir, molt ben col·locats, les 14 capes un a sobre dels altres, però fent càlculs, completant els cossos i omplint, no totalment, perquè això també, si comences a omplir buits, la fossa no acaba mai, hem pogut calcular que mínimament havia entre 360 i 400 individus enterrats en un període de temps que, segons els estudis antropològics, van entre 48 hores i 5 dies. I és molt possible que si omplim els forats que ens queden, perquè la fossa estava aprofitant l'espai d'una manera brutal, podem arribar a uns 500 individus. La disposició dels enterraments, com deia, era en capes, una disposició ordenada, respetuosa amb els difunts i amb la intenció, sobretot, d'aprofitar l'espai. Estava clar que, i la documentació de l'època també ho parla, que l'epidèmia és tal que no hi ha espai per enterrar. Tenim aquesta disposició molt ben ordenada i aquests cossos estan col·locats en la totalitat, en decúbit supí, en les extremitats superiors flexionades, bé sobre el pit o bé sobre l'abdomen o també estirades. Trobem totes les orientacions. Això de les orientacions en la teoria funciona d'una manera i en la pràctica d'altra, perquè s'ha d'aprofitar l'espai. Per tant, aquello de los cànons diuen, en la realitat no funciona. I el que sí es documenta és que hi ha una disposició acurada i respetuosa. No hi ha cap individu llançat, no hi ha cap individu enterrat precipitadament, sinó que, tot i ser una epidèmia, tot i ser una circumstància molt greu, hi ha aquest respecte per als difunts. A banda dels enterraments vam poder localitzar restes de roba. Van constatar que no hi havia cap presència d'elements vinculats a la indumentària, ni botons ni qualsevol altre element que indica que el personatge va ser enterrat en roba. És pràcticament segur que els cossos estaven despullats, embolicats en un sudari, i la roba, que és com la fusta
un material orgànic que es conserva molt malament, que és pràcticament una excepció, estaven conservades gràcies a la presència de cal. La gran quantitat de cal havia fet que la roba quedés atrapada, adherida als ossos, quan la carn ja s'havia descomposat, i van trobar bastant testimonis. Teniu algunes mostres a la pantalla. Es va fer un estudi, la fossa de Sant Just, però no solo la fossa, el projecte de recerca de Sant Just és un projecte de recerca pluridisciplinar i ha participat totes les disciplines necessàries en cada moment. En el cas d'aquest estudi van ser la Sílvia Carbonell i l'Enric Carrera, respectivament del Museu de Terrassa i del Departament d'Enginyeria Tèxtil de la Universitat Politècnica de Catalunya, que van fer aquest estudi. Van identificar aquesta fibra vegetal, segurament d'allí, comenten ells, i sense descartar el cànem com a element vegetal per fer aquests sudaris. A més, la fossa estratigràficament tenia un abocament important de cal viva, però sobretot la fossa estava repleta per cossos. Pràcticament no hi havia terra i és conegut que la cal té unes propietats desinfectants i evita la proliferació bacteriana, amb la qual cosa es veia que estàvem davant arqueològicament d'un fet epidèmic. I no només havia aquesta disposició, hi havia la cal, sinó es va localitzar gran quantitat de pedres, una disposició molt ordenada de les pedres davant els cossos. Donava la sensació que intentaven assentar l'espai de la fossa per guanyar el màxim d'espai per enterrar. Pràcticament, ho comento, no hi havia terra. El metre i mig eren ossos tras ossos. Això va ser un procés d'excavació molt complex i que va durar molts dies. Es va fer un estudi antropològic que va portar en col·laboració una part des de Barcelona, des de la UB, la Núria Armentano i també Sacha Kakti, que és un antropòleg que treballa a la Universitat de Bordeus i que, de fet, la fossa de Sant Just es va incorporar a la seva tesi doctoral. També es va fer analítica per poder determinar el fet epidèmic i això es va fer a partir de la Universitat de Tübingen. Veieu les distintes persones que van participar i realment es va localitzar. L'anàlisi dental i d'ADN es va localitzar aquest bacilo de la peste. És, sense cap mena de dubte, una troballa excepcional com a fenomen de la peste. És l'únic cas de la peste negra documentat arqueològicament a Catalunya i a Espanya. A Europa es coneixen fosses de la peste, però més aviat poques. Tenim alguns casos a França, Itàlia, Anglaterra o Alemanya i de determinació de la bactèria més aviat pocs casos. Barcelona ha entrat en aquest rànquing de la determinació de la bactèria de poder assegurar aquest fenomen. En relació a l'estudi antropològic, no es va poder identificar tothom perquè els cossos estaven totalment seccionats i segons les restes que es correspon no es pot saber dades d'edat o de sexe, però es va identificar 70 adults, 17 joves que tenien aquesta franja d'edat, 30 infantils i 2 nadons i un neonats. També veieu els percentatges d'edats entre femenins i masculins. Sembla, com ja se sabia, que aquesta epidèmia va afectar a totes les capes de la població, sense cap discriminació. La cronologia de la fossa arqueològicament des del primer moment semblava clara perquè la seqüència arqueològica deia que aquesta fossa estava tallada per les estructures d'aquesta capella gòtica que es fa en un moment posterior i la mateixa fossa tallava totes les estructures
d'època tardoantigua. Con la qual cosa, això vinculat a un material que començava a sortir, vam poder situar que segurament la fossa seria del segle XIV. Però es va fer carbono 14 i la franja que va donar va ser efectivament entre 1300 i 1420, la franja per la cronologia d'aquesta fossa. Se sap, les epidèmies de pesta a Catalunya al segle XIV va haver diverses onades de pesta, totes documentades. Potser la més coneguda és la del 48, impossible saber si és la del 48 o el 50, tampoc té cap importància històrica. I també és interessant la topografia d'aquesta fossa en el mar de la ciutat i en el mar de la basílica. Sabem, com comentava, que hi ha un enterrament respetuós, un enterrament en l'interior de la ciutat, un enterrament vinculat a la basílica, a una sagrera urbana. Això en alguns casos no funciona així, en alguns casos d'Europa. Per exemple, a Londres s'obren cementiris especials fora de la ciutat per enterrar, que la por era molt gran. Però sembla que Barcelona no modifica els seus hàbits de comportament i enterra els difunts a les parròquies. No els enterra fora, siguin de la peste o no siguin de la peste. També, pel cas de Pi, hi ha referències que es comenta que referències documentals es diu que la sagrera està totalment plena, que no hi ha lloc per enterrar. I comencen a comprar unes cases al voltant, segurament deien que havia mort com a conseqüència de la peste, per ampliar la sagrera. Mireu la situació de la fossa de la peste en relació a la basílica de la Sagrera, la capella de Sant Celoni, que veiem allà, està dintre del marc del lloc d'enterrament habitual de la parròquia. Passo la paraula a Antoni Trias. És un plaer per mi, que treballo de metge, em dedico a la medicina, bàsicament a les malalties infeccioses, a la salut pública i a la docència a la universitat, poder compartir aspectes amb persones de tanta categoria i tan interessades en temes que haig de confessar que com a metge ens resulten molt interessants però absolutament desconeguts, perquè som bastant ignorants fora, o en general, fora de la nostra professió. El que intentaré ara és, en els propers 15 minuts, fer-los una mica diguéssim, com una panoràmica del que podia suposar o va suposar la pesta en aquella situació de mitjans del segle XIV i simplement dir-los que comparteixo totalment la rellevància d'aquesta troballa perquè realment, com s'ha dit, col·loca a Barcelona dintre del món relativament reduït de llocs on es pot documentar bé la presència de cossos afectats clarament, fins on podem afirmar això de clarament, de la bactèria que va provocar la pesta. La pesta, aquesta és la segona epidèmia de pesta coneguda, la més tremenda de la història. El segle XIV va començar i va durar pràcticament, en diferents onades, pràcticament 2 segles més. És la famosa pesta negra. Els anglesos diuen the Black Death, la pesta medieval. Sabem ara que amb bastanta seguretat és la mateixa bactèria que provoca encara la pesta, després els hi comentaré, es diu Yersinia pestis. Alexander Yersin era un microbiòleg de l'equip de Pasteur que va identificar la Yersinia a l'epidèmia que va haver-hi a Xina a finals del segle XIX i en honor seu porta el nom, Yersinia pestis, i sabem que la malaltia té 3 formes clíniques bàsiques que ajuden a entendre la complexitat de l'epidèmia en qualsevol moment de la història. Alguns malalts patien la peste bubònica, que vol dir que tenien una infecció en els ganglis limfàtics, molt important, després veurem alguns exemples. Alguns malalts, aquesta infecció podia passar a la sang, llavors era una sèpsia, una invasió de la sang per part de la bactèria, i lògicament també tenia un pronòstic molt més greu. I finalment, des del punt de vista epidèmic, hi ha una tercera forma que per nosaltres és la més perillosa, per entendre'ns, que és la pesta pneumònica, amb la qual hi ha l'afectació dels pulmons i aquesta té la característica que es pot transmetre de persona a persona per la tos i totes aquestes coses que fan més fàcil la transmissió. Totes 3, moltes vegades, coexistien amb una mateixa epidèmia de pesta. En aquells moments, i aquesta és una dada històrica que és sempre difícil d'interpretar, la mortalitat, òbviament sense tractament, no hi havia cap tipus de tractament, podia arribar al 30, 40, 50
o 60% dels casos. Per tant, és una malaltia que sense tractament, avui en dia és cura i no hi ha cap problema especial, però sense tractament s'associa a una mortalitat molt, molt significativa. Històricament, la pesta l'hem de situar als orígens, probablement a Xina, Mongòlia, on hi ha uns animals, uns arrossegadors, que probablement són un reservori de la bactèria, entren en contacte amb un cicle complex amb les puces, amb les rates, amb les persones, i dintre d'aquest liu entre animals que són portadors, vectors, com poden ser les puces i les rates, de tant en tant es poden produir veritables epidèmies de pesta. Sembla ser que en aquells moments, això en saben més vostès que jo, l'autopista de comerç era la ruta de la seda, era per terra, és això que tenen en verd aquí a la diapositiva, i que consistia en intentar importar bàsicament teixits des de la Xina cap a Europa, o el més proper que era Turquia, etc. I llavors intentar-ho portar per vaixells cap a Europa. I després hi havia l'altra ruta que es feia servir bàsicament per les espècies, com saben bé, la ruta marítima, que depenia una mica del cicle dels vents i que en determinada època de l'any podien anar d'un cantó a l'altre i en determinada època de l'any podien anar d'un a l'altre cantó a l'inrevés. Però la que ens interessa a nosaltres per la pesta és la que travessava tot aquest d'això. I això vol dir milers de persones, milers de camells i unes caravanes que, si em permeten, jo, com que no sóc historiador, em puc permetre llicències històriques i puc posar fotos d'ara intentant imaginar com seria en el segle XIV, però això era una possible caravana de milions de persones, o no milions, no, centenars de milers de persones que feien aquesta ruta. Evidentment, els camells es podien infectar o podien portar puces i les persones, al llarg d'un viatge tan llarg, també es podien infectar. Algunes es quedaven en els pobles i podien morir, però el contagi es podia anar, diguéssim, mantenint en petita d'això i arribar fins als ports de desembarcament, a la part que ja permetia la disseminació cap a Europa. Això va passar així, a partir d'aquesta zona això es va disseminar per Europa i vostès també simplement recordin el segle XIV és un molt mal segle des del punt de vista de les persones. Hi havia hagut una època de molt de fred, hi havia molta fam, hi havia desnutrició, les terres estaven molt esquilmades, com sempre van haver-hi guerres i hi havia un cert excés de població. Totes aquestes condicions fan un bon caldo de cultiu perquè qualsevol epidèmia, en aquest cas la pesta, tingui una capacitat més gran d'introduir-se i disseminar-se. Probablement a partir d'aquest port de Kafka, on hi ha una història d'aquestes, diguéssim, relativament novel·lesca, però probablement amb vessant històrica, aquí hi havia els genovesos que tenien aquesta posició i els mongols i els turcs els estaven assaltant i diuen que va ser la primera guerra bacteriològica. Van tenir una epidèmia de pesta i van utilitzar cossos de persones mortes per la pesta per llançar-los amb catapultes per sobre de les muralles i fer-los aterrar a Kafka. Sigui pel que sigui, els genovesos van decidir fotre el camp, van agafar els seus vaixells, evidentment ja estaven contagiats de pesta, i van arribar a Gènova i a Itàlia, i a partir d'aquí, tant per mar com per terra, es va començar a disseminar la gran epidèmia de la pesta del segle XIV. Això es va anar extenent també cap al nord. És curiós o crida l'atenció que en llocs relativament freds, com Noruega o part d'Anglaterra i tot això, també van haver-hi casos de pesta i també, probablement per diferents circumstàncies, van haver-hi punts concrets d'Europa, aquests petits que es veuen en blau, que van ser totalment respectats per la pesta. Això és una mica aleatori, es anava movent de cantó a cantó i, evidentment, no moria tothom ni es contagiava tothom, però hi ha àrees que històricament s'han considerat respectades per aquesta epidèmia. Molt breument, què li passava a un ciutadà, un compatriota d'aquí de Barcelona del segle XIV, del 1300 i pico, si tenia la mala sort d'enganxar aquesta malaltia? Bueno, primer li sortien els ganglis, que eren dolorosos, bàsicament a les aixelles, també a l'angonal, etc. I això habitualment podien arribar a una mida relativament gran. Després començaven símptomes digestius, vòmits, malestar general, febre. Després començava la part ja més cridanera, sagnat, hematomes, etc. I recordin que tot això fa mal. És a dir, que era una mort no gaire agradable, no és que això et creixi el gangli, no, tot això provocava dolor i finalment podia haver-hi una fase final amb estupor, coma i bacterièmia o una sepsis i probablement els companys de l'època medieval contaven, que sempre es feia alguna referència religiosa, que això era com la creació del món. Déu va crear el món en 7 dies i la pesta, si el 7è dia estaves viu, probablement te'n sorties. Si no, t'havies mort abans. De manera que ells sabien que els 7 dies era el període crític de decidir si el pronòstic era bo
o dolent, bàsicament. Aquesta és una reconstrucció feta a Hollywood, però que s'assembla bastant al que podria ser la situació d'una persona, en aquest cas morta de pesta. Això seria el gangli, tota aquesta cosa negra que es veu aquí. És un gangli ulcerat, necròtic, que probablement conté quantitat de bacteris i es poden imaginar que la situació de terror davant d'una malaltia ràpida que no se sabia com es transmetia i que tenia tots aquests símptomes era molt important i això fa entendre una mica la gran importància d'aquesta malaltia a l'edat mitjana. També hi ha dibuixos i gravats de l'època que expliquen això mateix. Aquests bonys que es veuen a les figures són ganglis i aquí tenim un col·lega que el que intenta és cremar alguna herba diguéssim aromàtica i fer les 3 o 4 coses que es podien intentar fer des del punt de vista d'higiene i control en general. Hi havia alguns més agosarats que obrien, drenaven els ganglis aquests. Això pot tenir cert sentit, però recordin que en aquella època tampoc hi havia ni asèpsia ni antisèpsia, de manera que potser encara era pitjor perquè t'acabaves infectant o agafant el tètanus o qualsevol altra cosa, de manera que tampoc era una cosa gaire útil. Però hi havia gent que s'atrevia i que intentava drenar o sajar, que es diu en castellà, en català no sé com es diu, els ganglis aquests. Què feien els meus companys? Els meus companys de l'època ho tenien pelut. No se sabia la causa de la malaltia, si es transmet per l'aire, no ho sabem. Evidentment, ja saben vostès que històricament sempre es busca algun culpable, els leprosos, els jueus, diverses situacions d'aquestes, i van fer una de les coses més intel·ligents que es van intentar protegir. Intentar protegir amb aquests vestits que encara es veuen ara, per exemple, al Carnaval de Venècia, i encara hi ha gent que es posa aquest tipus de màscares, etc. La idea és un gran davantal potent, de cuir, que et protegeixi, botes, guants i 2 coses. La novetat és la mascareta aquesta, això és l'equivalent a la mascareta quirúrgica d'ara, molt més sofisticada, per intentar que si això es transmet per l'aire, que pot ser que sí, però també pot ser que no, diguéssim, no m'agafi. I la segona, molt important, és el bastó. El bastó significa la distància de seguretat. No tocaven els malalts ni tocaven res, sinó que, diguéssim, anaven amb el bastó a veure què passava, perquè, evidentment, apropar-se i tocar alguna zona infectada podia tenir certs riscos pels practicants, metges, cirurgians de l'època. Aquesta també és una altra reconstrucció d'una altra novel·la o pel·lícula, no sé si és una novel·la o una pel·lícula, al qual això és més o menys la imatge real que podrien tenir quan s'enfrontaven a un d'aquests malalts. I una de les coses que es feia era, no es podien fer autòpsies en aquella època, està habitualment prohibit, de manera que guanyar coneixement del que els hi passava a les persones a través de l'estudi de les persones que havien mort era difícil, i aquí tenen també una imatge d'això que els hi dèiem, amb pals, intentaven aproximar-se a veure què podia passar, i així ens anaven passant els dies durant les epidèmies. La pesta va arribar a Barcelona clarament per 2 vies, una probablement per terra a partir del corredor mediterrani des de França i l'altra probablement una mica més tard, aquesta primera epidèmia, a través de vaixells que havien fet escala a Mallorca, on també va haver-hi epidèmia de pesta i que després van anar cap a la costa del Llevant i diferents indrets de Catalunya. A partir d'aquí, probablement per terra, pels carros, els cavalls i les persones que moltes vegades fugien o es desplaçaven, es va anar extenent cap a l'interior i pràcticament, amb alguna excepció, tota Espanya i Portugal van patir diferents epidèmies de pesta. Com ha dit molt bé la Júlia, hi ha hagut diferents enterraments a Europa que han trobat, per diferents raons, la possibilitat de dir aquí estan enterrades persones amb la pesta. En alguns casos, pocs, com ha dit ella, s'ha pogut aïllar de la polpa dental DNA que correspon raonablement a Yersinia pestis, per tant es pot afirmar que part de les persones que estaven enterrades van morir per la pesta. Com comentàvem abans, en el decurs de l'epidèmia no tothom mor d'aquesta malaltia, la gent se segueix morint d'altres coses, per tant és esperable que en una mateixa fossa coexisteixin diferents persones, unes mortes per l'epidèmia, les altres no. Des del punt de vista mèdic, una de les dades que ha donat la Júlia és molt interessant, que és la idea de que l'enterrament va ser relativament ràpid. Això, lògicament, correspon a un pic de morts anormal i això probablement fa bastant probable que gran part dels morts sí que fossin degut a una epidèmia, perquè si no és bastant difícil. Si tenen en compte la probable població de Barcelona d'aquella època, que no deurien ser gaires desenes de milers de persones, que es morin 400 persones o 500 en 2 dies és una catàstrofe absoluta i, per tant, aquí algú estrany, diguéssim, ha passat.
Bé, acabo perquè la pesta segueix entre nosaltres i simplement perquè tinguin consciència que aquests països que estan marcats en vermell avui encara poden tenir casos de pesta. És veritat, en general esporàdica, un cas, dos casos, un petit brot, però, per exemple, l'any passat va haver-hi, i de fet ha acabat fa pocs mesos, una magnífica epidèmia de pesta a l'illa de Madagascar, que és el lloc del món on probablement hi ha més incidència de pesta en aquests moments. Tota la illa es va veure més o menys afectada de forma diferent, pràcticament 1.300 casos, i avui aquests casos es poden tractar amb antibiòtics, es poden diagnosticar i, per tant, afortunadament no va ser tan greu com podia haver estat, però també hi ha una dada curiosa, que és que la immensa majoria dels casos va ser pesta pneumònica. Per tant, la pesta de més difícil control perquè es pot transmetre per via aèria. Per tant, la pesta ens ha afectat segur a lo llarg de la història. Aquesta troballa de Barcelona és extraordinària, des del punt de vista per nosaltres un orgull que hi hagi gent treballant i que hagi pogut determinar que això és així, i aquesta és una malaltia que no ha desaparegut. Encara tenim, diguéssim, llocs en el món en el qual això és un problema de salut pública. Jo, la veritat és que canviaré bastant d'aspecte. S'han quedat, amb aquestes imatges que ens ha posat el doctor, doncs bastant frapats, oi? I ara us parlaré d'una cosa una mica més esperançadora, no? Per no allargar-me, us diré dues coses al principi que crec que val la pena de tenir en compte. I és que la primera és que això que ens passa sovint als arxivers, com que mentre estem arxivant, doncs anem trobant papers, anem trobant referències, coses, detallets, anècdotes, bàsicament, no? I aquesta és una anècdota que ja fa bastant de temps que conec, vull dir, fa quants anys, però que no havia passat mai de ser anècdota, perquè és aquelles coses que dius, mira, veus que curiós, va passar això, no? I ja està. I a partir d'aquell moment doncs, continues mirant altres coses i que gràcies doncs, a l'oportunitat que ens ha donat la Júlia, doncs vam dir, bueno, però jo no puc només explicar una anècdota, haig d'explicar alguna cosa més. Anem a mirar aviam aquesta peça una mica de què va. I la sorpresa va ser que hi ha molta teca en aquesta peça. Vull dir, això, la veritat és que en l'àmbit nostre, sobretot en l'àmbit de la musicologia, no s'ha estudiat aquí. Vull dir, en l'àmbit anglès, per exemple, doncs s'ha estudiat molt més profundament i per tant, doncs, d'alguna forma, això és una novetat aquí a Barcelona, també. No tant perquè jo la presenti, al contrari, vull dir, sinó més aviat per donar idees a la gent, als musicòlegs que vulguin, doncs ficar-s'hi en el tema. I una altra cosa, ja començant amb la teca aquesta, és que, jo aquí he posat una calavera, per fer una mica de transició, però de seguida ja parlem d'una altra cosa. La música sempre, des del punt de vista antropològic, sempre ha tingut un condiment d'esperançat, de calma. O sigui, s'ha utilitzat la música en moments d'inseguretat, en moments de dolor, de patiment, en moments de no poder controlar, perquè la música té aquest caràcter de permetre descansar l'ànima. O sigui, hi ha moltíssims casos en tota la història. Vull dir, per exemple, en el Renaixement i en el barroc holandès, les caixes dels clavecins, acostumava a haver una gran frase que deia només la música calma el dolor, per exemple, o frases semblants. O, per exemple, aquí en l'àmbit català, el Joan Amades parla d'aquells objectes que la gent de pagès feia servir quan anàvem de nit per despoblat per fer-se passar la por. Després, quantitat de rituals, quantitat de festes, d'elements que la música està present com un element catàrtic, un element que permet sortir dels patiments diaris de cadascú per convertir-se en una cosa, permetre que la persona descansi anímicament, no se senti sola, molt important això, perquè la música és un acte normalment de comunitat, normalment, i per tant ajunta a un grup de gent i també aquests elements de tranquil·litat, de seguretat, etc. Esclar, si ens posem en un context epidèmic, com pot ser la pesta, amb el que deia el doctor Trias, horrorós, ningú sap de què va, què és el que la gent es mor d'una manera terrible, tu ho estàs veient en el veí que s'ha mort i que penses, bueno, demà em tocarà a mi. Esclar,
la situació de por, de patiment, d'angoixa, d'inseguretat és tan gran i és tan col·lectiu, és un element col·lectiu, que de seguida apareixen aquests elements apotropaics, d'alguna forma, que permeten calmar una mica aquesta sèrie de patiments. Juntament, un altre fenomen, lligat evidentment amb el fet religiós, que és, això és que la culpa és que ens hem portat malament i Déu ens ha castigat. I, per tant, clar, davant en una societat eminentment religiosa, no saber exactament què és el que et passa, la culpa és que has fet alguna cosa, la culpa és teva, has fet alguna cosa mal feta i, per tant, Déu t'ha de castigar i fins que no refem aquesta conjunció dels astres i de Déu que està malament perquè la culpa nostra els ha fet anar malament, llavors no se solucionarà el problema. Aquesta era la mentalitat i, per tant, ens apareix tota una sèrie de fenòmens, també es poden explicar molt des de l'antropologia, que són els de les persones unides per fer acte de contrició públic i comunitari, els flagel·lants, el fenomen dels flagel·lants, de grans manifestacions, processons de gent que anaven de poble en poble, fent acte de contrició pública a base de flagels que s'anaven... Encara hi ha alguns exemples d'això, vull dir, inclús avui en dia. Els flagel·lants han passat a ser potser una cosa més popular o més folclòrica, però, clar, neixen en aquest moment. És la manera de poder restituir l'ordre. Això de restituir l'ordre és molt important, ja veureu que després ho explicaré, perquè la peça aquesta, la música de la qual en parlarem concretament, es tracta d'això, es de restituir l'ordre. Molt bé, per exemple, de casos a l'entorn d'això, evidentment, dintre d'aquest grup de flagel·lants, també una part molt important, com és lògic, perquè no podia ser d'altra manera, és la manifestació musical. O sigui, aquesta gent anaven flagel·lant, però anaven acompanyats sempre d'algun tipus de música. Moltes de les músiques d'aquest moment després passaran a ser el corpus popular de pobles. Per exemple, en aquest cas, els Geisler-Lieder. Els Geisler és una altra manera en alemany de parlar dels flagel·lants, algo així com els espiritualistes, o els de l'esperit. Llavors, aquests Geisler-Lieder, pronuncio molt malament en alemany, però són les cançons que es cantaven durant aquestes manifestacions. Aquestes cançons han passat al corpus popular i s'estudien molt plenament. El fenomen aquest alemany, també, per exemple, és molt conegut, no m'allargaré amb això, les danses de la mort, que també potser és la part més coneguda i més internacional del tema aquest de la música i de la dansa i del teatre associat a la pesta i a la mort en general. A Itàlia, per exemple, hi ha dues manifestacions molt conegudes. Per una banda, l'Eslauda, que vendrien a ser alguna cosa així com els Geisler-Lieder, i també una cosa, els carnavals, per exemple, una de les comparses més famoses del Carnaval de Florència, en temps de Llorenç el Magnífic, havia estat Il carro de la morte, que encara avui en dia és una peça que es canta perquè és una peça bellíssima. Era una comparsa que anava al final del Carnaval per la nit, passant per tots els carrers, amunt d'un carro, tots personatges vestits de la mort, i anar cantant allò de dir mireu com jo soc, que és una gran frase que també ha passat a tota Europa, mira com jo soc, jo era com tu ets, o sigui, la mort diu això, jo era com tu ets i tu seràs com jo soc ara. O sigui, recorda la presència de la mort, la presència que tots hem de passar per allà i que, a més és una cosa important, ens unifica. O sigui, aquí és igual el rei, el papa o el pobre més tirat. Tots han de passar pel mateix carro. I això era una cosa també, un element que calmava. Molt bé, dintre del tema de la litúrgia, ara ja entro, no m'allargaré massa més, el tema de la litúrgia és important perquè, esclar, tots sabem que la música litúrgica està reglamentada des de molt antic. Dintre de la litúrgia se sap perfectament què és el que s'ha de cantar, què no és el que s'ha de cantar, quin moment s'ha de cantar, etc. Però pel tema, curiosament, pel tema de la pesta o pel tema d'aquestes dolències, evidentment hi ha les misses per determinades pregàries, etc., o per determinades peticions que es fan a Déu Nostre Senyor, però concretament per la pesta és curiós, però dintre del corpus oficial
la música litúrgica no existeix, no se'n coneixen elements en aquest sentit. Però, en canvi, això és important tenir-ho en compte, a nivell oficial, litúrgia oficial, no es té coneixement d'aquest tipus, d'aquesta utilització musical. Però, en canvi, a nivell popular o semipopular, o sigui, a cavall entre la música litúrgica o la música, diguéssim, culta de l'àmbit eclesiàstic i la música popular, sí que apareix una peça molt important, que és precisament l'antífona Stella Cieli Estirpavit. I us poso un exemple, que és d'aquest exemple, n'hi ha molts, vull dir, a partir de, això està bastant estudiat en l'àmbit anglès, a partir del segle XIII i XIV, però sobretot a partir de la primera meitat del segle XV, que és quan es comencen a tenir un veritable boom d'aquesta peça a tota Europa, inclús es fan versions polifòniques, després, posteriorment, també obres molt grans a partir d'aquesta antífona, inclús a 8 veus, a 12 veus, coses molt importants. Aquesta antífona, l'explicaré una miqueta, és una música que mai del tot havia estat, o sigui, no es considera oficial. En els llibres oficials no apareix. Apareix en els reculls d'ús popular, precisament amb aquesta funció, des del segle XIII fins al segle XIX, la meitat del segle XIX. O sigui, l'expansió que va tenir aquesta peça concreta va ser espectacular. Fins al punt que se'n coneixen versions de tot tipus, ja ho he dit ja, versions polifòniques, etc., a tots els àmbits europeus. Molt en l'àmbit anglès, que és, evidentment, perquè és el que està més estudiat, però també a Portugal, també a Itàlia, i aquí a Espanya, de moment, que jo sàpiga, no s'ha estudiat, però, evidentment, havia d'existir. El cas concret que tenim, que és la primera vegada que tenim... Ui, no ha quedat, no es veu prou bé. És un cas d'època moderna, però que fa referència, segurament, a una utilització molt més antiga aquí a Barcelona. El cas és de la gran pesta que hi va haver a la ciutat de Barcelona l'any 1651. És una pesta que està molt ben documentada i que, a més, va ser una de les grans pestes, a part de l'època de mitjans del segle XIV, hi va haver aquesta pesta de mitjans del segle XVII i en aquest context la comunitat de Santa Maria del Pi decideix cantar com a vot de tota la comunitat precisament aquesta antífona, l'antífona Stella Cieli. Fixeu-vos que el text, no sé, el llegiré perquè no sé si es veu gaire bé. Per a la necessitat present de la malaltia de pesta tan passada per la ciutat, s'acostumava temps això és important, això vol dir que recuperen una tradició que ells són conscients que és antiga. Temps en la present església, acabant l'ofici conventual, cada dia, genibus flexis, o sigui, de genolls, soes, en lo clero, en lo cor, etc. Ells van dient com estan d'estar col·locats a dintre de l'àmbit de la nau de l'església. Cantar devotament a Maria Santíssima l'antífona dita Stella Cieli. Fixeu-vos en un altre detall. Especifiquen clarament quina és l'antífona que canten. Si haguessin cantat el Te Deum, sovint no ho haguessin dit, perquè farem aquest acte i cantarem l'antífona corresponent. Punt. Ja tots sabien el que eren. Però la deixen clara, i això és el que ens permet també localitzar-la. La Stella Cieli, que és l'antífona que no és habitual, sinó que ells recuperen aquesta tradició antiga. I com per la misericòrdia de Déu, per intercessió de Maria Santíssima, confiat en aquesta santa devoció, no obstant el mal estava tan arraigat, ningú de tots els capellans que servien l'església no s'eren encontrats. En obsequi i agraïment, oferiren i votaren, o sigui, van fer el vot, com de fet ofereixen i voten a Maria Santíssima i a la seva santa imatge de l'altar major, de cetero et imperpetuum, o sigui, realment i per sempre, cada dia de tot l'any. Això és una nota, petita nota, que surt en el llibre de deliberacions de la comunitat. Tenim temps encara? Acabo de seguida. L'antífona, el Pi, també vaig localitzar buscant la documentació, vam localitzar l'imprès, un imprès també contemporani, és una mica posterior, és de finals del segle XVII, però conservàvem l'imprès. Què vol dir això?
L'antífona aquesta sembla ser que va ser extesa per tota Europa per la comunitat franciscana. La comunitat franciscana, ara veig allà l'arxivera dels franciscans, perdó, i ells van ser els que van extendre a tota Europa a través de fulls volants, a fer petites notes que corrien, popularment els tenien i llavors la gent feia aquestes, o sigui, aplicava a la seva pregària aquesta d'allò. I, si em permeteu... De la celi estirpavi, quelatavit Dominum, mortis pestem quam plantavi, primus parens hominum, ipsa stella num dignatur sidera confescere, quorum bella plevencerum, ire mortis fulcere, Opissima stella maris, a peste succurre nobis, audi nos dominandam filius tuus, nihil negans te honora, salva nos, Iesu, pro quibus Virgo Mater te Aquesta és una versió, diguéssim, molt casolana, m'heu de perdonar, perquè d'això evidentment no he trobat altre exemple. Això el vam gravar nosaltres mateixos, gràcies al Joan Cabó, que també ho il·lustra. Bé, només dir dues coses més sobre aquesta antífona. Ara us hauria volgut posar el text, però no és igual. El text de la peça és un text molt explícit sobre la pesta, per referència a la pesta concretament, però sobretot amb dos elements que són molt antics i que són molt interessants. Això també valdria la pena fer un anàlisi profund tant de la música com del text. El text parla de la lluita de la batalla dels estels. O sigui, ell parla de les dues responsabilitats. La primera és la responsabilitat del primer home. Aquí teniu l'antífona, una versió de finals del segle XIX, d'un recull de cants marians que va fer no té més, vull dir, això va fer l'editorial Vaticana, com les obres de Solem, etc. Però el text, hi ha dos elements que són interessants, com us deia, per exemple, aquesta idea de la lluita d'estels, no sé com ho diu exactament, sidera vela, o sigui, la lluita de les constel·lacions, perquè la pesta és, o sigui, un trencament de l'orbe, un trencament de tota la idea del cel, es trenca i llavors es produeix aquest mal a la Terra. I per què s'ha trencat l'harmonia de tot el cosmos? S'ha trencat per la culpa del primer home, que llavors en aquell moment, o sigui, la culpa d'Adam, que és la que s'extén per tota la Terra. I després hi ha un altre element, i amb això acabo, un element dedicat exclusivament a la Mare de Déu, perquè Jesús està molt lluny, Déu està molt lluny. Qui és la que ens pot escoltar? No és Jesús, és la Mare de Déu. I al final diu clarament, per favor, Jesús, ajuda'ns a través de la Mare. O sigui, nosaltres demanem a la Mare, a la teva Mare, i per tant tu no li negaràs res. Demanem a tu que la Mare pregui per nosaltres i ens tregui de sobre aquest flagell de la pesta. Moltíssimes gràcies i perdoneu els problemes.